pues, com sempre, hem celebrat l'encesa de llums de Nadal. Com tots els anys, pues, arrenquem des de dalt de la part alta del passeig, amb cercavila, amb el mal passeig, i sempre organitzat tot de la mà de l'Associació de Comerç i Hostaleria de Cocentaina i de les mestreres de casa, l'Associació de Mestreres de Casa. Hem baixat per el passeig, com sempre, i enguany hem tingut una novetat, i és que s'ha allargat un poc més el passacarrer i hem baixat fins al Pla de la Font, perquè teníem una sorpresa, volíem donar una alegria als nostres veïns i veïnes i als nostres veïns i veïnes del casc antic. Pensem que devíem de donar-li vida, que també és Nadal, hem començat per ahir, i una vegada que s'ha encès la llum d'eixa caixa màgica que tenim a mig del Pla de la Font, hem reprès el que és la cercavila i hem pujat ja cap amunt, ací al Palau, a encendre el que és l'arbre i a gaudir de la tradicional xocolatada, que ja dic que està oferida per l'Associació d'Hostaleria i Comerç de Cocentaina i repartida d'una manera, podem veure, molt alegrement per les nostres mestres de casa. Nosaltres les expectatives són que es visquen en alegria, que es visquen en salut, que és el que podríem desitjar, però sobretot la gent que gaudisca del seu poble, que gaudisca del Palau de Nadal, que tindrà sí, on hi ha moltes activitats, i que gaudisca del comerç i l'hostaleria del poble. Són moments per a disfrutar, per a consumir així, i bueno, és el Nadal, i després ve la tan esperada cabalgata de Reis Mags, també tindrem campament reial el dia 4 ací en el Palau de Nadal, i també tindrem el tradicional patge del dia 1 on els nostres xiquets i xiquetes i els majorets, si volen, podran deixar la seva carta. Molta alegria per el Nadal, per tot, saps? Per la música, per el Nadal i per tot. I sobretot per les tradicions de Cocentaina. Pues a mi la meua època preferida, que és el Nadal, que mira, a mi m'encanta. A ma mare mai li han dit que no li agrada mai el Nadal, però a mi sí m'agrada i n'hi ha que disfrutar-ho mentrestant. Ademel, ara, en estos tests que fa de fred, una xocolatada ben calenteta, va, que bufa.